La polèmica per desviar per la CV13 els camions de la Nacional 340 al seu pas per la plana alta torna a posar en evidència el mal disseny d'esta carretera, que en poc més de 3 anys en ple funcionament s'ha convertit en un autèntic perill, en tot tipus d'accidents gravíssims, fins i tot molts d'ells mortals. No entenem com després dels diners gastats i el moviment de terres i tot el que va comportar fer esta carretera, saps que ha convertit i quedat en un simple vial, en molta pendent i en un sol carril. I ara molts conductors habituals es queixen del risc que suposa emprar esta carretera i els camioners es queixen del consum de combustible que es dispara en estos pocs quilòmetres, no? I com sempre, quan es fa una cosa mal feta o a mitges, ningú assumia responsabilitats. Per això pensem que abans d'haver optat de desviar el trànsit pesat per esta carretera, a més d'estudiar tots els efectes econòmics que tenia sobre la Nacional 340, o estudiar altres mesures com l'alliberament i el rescat definitiu de l'autopista, s'hauria d'haver pres mesures per incrementar la seguretat d'un vial que era perillós des del principi. I pensem que ara més que mai, en desviament o no, cal estudiar com millorar la CV13 que no pot continuar sent un perill continu.